Busca una postura còmoda. Pots seure en postura de meditació o estirar-te en Shavasana, el que tu necessitis en aquest instant present. Adopta una postura en la qual puguis establir la immobilitat i alhora el confort i deixa que el teu cos s'acomodi. Lentament, tanca els ulls. Observa la respiració fluint de forma natural. Concentra't en el ritme d'aquesta respiració. Sent el suau i subtil pas de l'aire a través de les teves fosses nasals, inhalant i exhalant contínuament. Porta la mirada interna al baix ventre. I visualitza des d'aquí com es dibuixa un paisatge davant teu. Un camp extens rodejat d'un bosc, muntanyes altes en la llunyania, un riu ben a prop teu. T'asseus a terra sobre l'herba suau. Sents com t'acaricia els peus descalços. I aixeques la mirada a contemplar el paisatge. És estiu. Un sol radiant i un cel blau intens s'eleven davant teu. Sents l'escalfor dels rajos del sol sobre la teva pell i pots sentir com et nodreix la seva energia. Veus els ocells volar, n'escoltes d'altres cantar. Sents el brunzit dels insectes. I observes com l'aire fa moure les herbes. Herbes que van secant-se amb l'exposició al sol. Fixa't en com brilla la lleu corrent d'aigua en el riu. A poc van apareixent uns núvols grisos i l'aire es torna més fresc. Al teu voltant tot comença a canviar. Les fulles dels arbres es van tornant grogues, ataronjades, vermelles, marrons. I les veus caure lentament
abraçades pel vent. Es va formant al terra una catifa vermellosa extensa de fulles caigudes. I t'aixeques i experimentes la sensació i el so al trepitjar-les. Pots observar com els animals es mouen menys, com comencen a buscar un espai on refugiar-se, com van construint el seu cau. Comença a ploure i sents com la pluja freda mulla la teva pell. Als teus peus la terra és humida i fangosa. El riu, el cabal augmenta. I després de la tempesta, el cel es torna rogenc amb la caiguda del sol al capvespre. L'ambient es torna més fred. Al capdamunt de les muntanyes pots veure la neu assentar-se. I vas observant com a poc va cobrint el camp i el bosc. El cel és d'un blanc grisós fins on t'arriba la vista. I aquesta llum blanca banya tot el paisatge. Ha arribat l'hivern i amb ell tot es torna més silenciós. Contemples els arbres del bosc nus de tota fulla. Sents la presència dels animals que descansen i dormen als seus refugis. Observes com davant teu la superfície del riu s'ha glaçat i els flocs de gel brillen com màgia. Com una carícia, els rajos del sol s'obren pas a través de la gebrada i els arbres al seu ritme rebroten. L'alegre verd torna a cobrir la terra. Els animals desperten, tornen a sortir, a córrer, a saltar. Comença l'època d'aparellaments i de noves cries. Pots sentir dins teu les pessigolles de la primavera, veient com s'obren les primeres flors i el camp es va omplint de colors. La neu s'ha anat desfent i el riu s'ha anat omplint. L'aigua és transparent
i la corrent flueix amb més força. Asseguda, assegut en l'herba, simplement contemples. Permet sentir en la teva pròpia pell, en la teva pròpia experiència, com formes part d'aquesta naturalesa. I deixes que les estacions passin a través de tu. Formes part d'aquest cicle constant que t'envolta, d'aquest canvi i transformació que t'abracen. I acceptes que ser cíclic, que ser cíclica, que ser canviant, forma part de tu, de la teva pròpia naturalesa. Formes part d'aquest paisatge, com un element més en el cicle de la vida, igual que cadascuna de les plantes que has observat, igual que cadascun dels animals que has escoltat, igual que la neu, l'aire i el sol. Et permets tornar a la terra. Et permets tornar als orígens. Quan tota aquesta energia cíclica inevitable era escoltada, respectada i acceptada amb naturalitat. Inhala profundament i omple els teus pulmons. Exhala profundament i sent com et buides. Ves tornant la consciència al teu cos. Reconeix la postura en la qual et trobes. Reconeix l'espai que t'envolta. Sent les olors i la temperatura. I a poc, sense pressa, recuperes la mobilitat en les teves extremitats. Fas els moviments que el cos et demani.
i t'abraces, et rodeges amb els braços i t'agraeixes formar part d'aquest món. T'agraeixes tenir aquest univers immens tan bé a dins teu. Namasté i moltes gràcies.